Doncs ara volem conèixer in situ tota aquesta estratègia de reducció de plàstics que està fent Mercadona i per això ens hem desplaçat fins a una d'aquestes botigues que té a Sabadell i per volem parlar amb Elisabet Rivera. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia, encantada de rebre-us. Elisabet, bé, volem conèixer doncs, de primera mà tots aquests canvis que avui estem explicant al Sense Emissions i veure'ls a la botiga presencial. No sé si ens pots explicar una mica tot plegat. I tant. El primer moviment, del que ja us haurà explicat la Lina aquí al plató, és l'eliminació de totes les bosses d'un sol ús que teníem a les seccions. A la fruita, a la verdura, a la peixateria, a la carn. Podíeu veure que hi havia les bosses que no podien ni evitar, que fos un plàstic i després quan arribaven a casa doncs, no es podien reutilitzar. A totes les botigues ja de Mercadona les tenim fora. Tenim bosses que són compostables, que les podeu veure, tenim aquí l'opció de les bosses compostables, o tindríem també el que són les bosses de roba, per la gent que pugui escollir el que els hi pogués espiar. Amb això sembla que no, però tenim un estalvi de 3.200 tones de plàstic a l'any. És un punt d'aquests del que estem parlant. No som conscients, passet a passet és el que anem a buscar un canvi important en tot aquest tema. Són petits gestos, aquests plàstics acabaven a les escombraries i realment era un plàstic d'un sol ús, d'un transport en mínim d'uns pocs segons, hores, podríem dir. No? Correcte, correcte, perquè nosaltres ja vam començar fa un temps amb el que eren les bosses de caixa, que així que teníem el reciclatge amb tot el plàstic que portem a les botigues ja vam canviar i tenim la bossa de paper, la bossa de plàstic, que ara la tenim amb un 65% de reciclable amb el nostre propi plàstic, i les de ràfia, però aquest era el següent punt, encara ens quedaven aquestes, les de les seccions, però ja us podem dir que ja a totes les botigues ja està eliminat i és el primer pas que ja l'hem aconseguit. I de fet, aquest no és un dels passos que heu fet també en alimentació, sinó que també a la peixateria també heu fet el mateix, oi, Elisabet? Sí, a totes les seccions, el que et comentava. Tenim tant a la fruita i la verdura, a la peixateria, al forn, a tot arreu. Totes les seccions ho tenim ja implantat. I Elisabet, com han rebut aquest canvi els clients i clientes de Mercadona? Home, realment estan contents, perquè som molt conscients de que el plàstic és necessari, és un tema que tenim que tenir-ho per seguretat alimentària, però on és possible reduir-lo o agafar un que sigui compostable, que sigui millor pel medi ambient, evidentment fem el pas. I estan molt contents i agraïts, perquè si funciona perfectament, la funció fa la mateixa, té la mateixa força, no es trenquen i t'ho agraeixen, t'ho agraeixen. Perfecte, Elisabet, doncs ara ja tenim cobert el que és l'alimentació i ara també hi ha un segon nivell on heu pogut fer tots aquests canvis de reducció de plàstics. Quin és? Sí, més dintre de les 6 seccions que parlàvem abans, doncs la primera és la que parlàvem de les bosses i el segon, el que també hem assolit ja, és eliminar el que són els plàstics d'un sol ús. Llavors, si m'acompanyeu, sisplau, anem a veure-ho perquè és realment interessant. Som-hi. Doncs bé, Eli, ara que arriba l'estiu i que tenim moltes ganes de celebrar la vida, precisament Mercadona el que heu fet ha sigut reduir plàstics d'una de les seccions que eren més contaminants, podríem dir. Bueno, que realment és el que parlàvem abans, és el segon punt que ja s'ha complert a tota la cadena, que era acabar amb tots els plàstics d'un sol ús. I el que tenim ara són plàstics reutilitzables, que podem utilitzar i rentar el rentavaixell sense problema fins a 15-20 vegades, o tenim els que serien els plats que són de cartró i de polpa de canya de sucre. Amb aquest moviment, és que sembla una petita cosa, tornem a estar amb 3.000 tones a l'any que ens estem estalviant. És que són uns números realment que impressionen. I és ficar-nos amb les petites coses de cada dia i anar-ho canviant.